L'aventura del Reus Deportiu a la Champions League es complica. Tercera derrota en tres partits dels de Jordi García, que aquest dijous han perdut per 4-2 a la sempre difícil pista del Benfica. Els roig-i-negres han aguantat durant la primera part, sobretot gràcies a l'encert de Càndid Ballart i també al gol de Martí Casas. La resistència del Reus, però, s'ha trencat en qüestió de 5 minuts a la represa. En l'altre partit del grup, Sporting i Calafell han empatat a 2. Del Reus i de la resta de la jornada de la Champions en parlarem tot seguit amb el Ricard Notario. Benvinguts al Cercle Central. Comencem. Ricard Notario, què tal? Com estàs? Bona nit. Bon vespre. Tocat. Tocat, eh? Però no enfonsats. No, mai, mai. Mentre les matemàtiques no diguin el contrari, s'ha de seguir lluitant, s'ha de seguir pedalant, s'ha de seguir remant i no baixar mai els braços perquè, si no, et pot caure una bona tova, que és el que podria passar si en deixem anar, cosa que segur que el Reus no farà. Exacte. Per cert, que avui al Cercle Central fem 350 programes, número rodó. Als 300 programes vam celebrar una victòria del Reus a la pista de l'Sporting. Avui, malauradament, hem de parlar d'una derrota a la pista del Benfica. Com vas veure el Reus? Sobretot a una primera part on va resistir i la llàstima és que a la segona part, en 5 minuts, el Benfica trenca el partit. Vaig veure un Reus que s'ho creia, un Reus que volia competir, un Reus que tenia ganes, però a la vegada un Reus que, quan va rebre el primer cop dur, que va ser l'empat, no m'atreveixo a dir que es va desmoronar, però que va rebre 3 pantuflades molt fortes, molt seguides, i que això li va costar que s'aixequés. Tot i això, ara en parlarem, Joel, crec que en fases del partit del Reus, no diré que va ser superior, però sí que va tenir opcions, i si hagués estat amb una miqueta més de sort o encert, crec que fins i tot s'hagués pogut emportar la victòria, parlant clar. Anem a veure imatges del partit, un resum ampli d'aquesta derrota per 4-2 del Reus a la pista del Benfica. Un partit que començava ja pràcticament en la primera ocasió amb el Benfica en el primer minut tenint 3 oportunitats clares que Càndid Ballart va evitar molt i molt bé. A Benfica has de sortir fortíssim, amb un to d'intensitat elevadíssim, i que els àrbits marquin una miqueta la línia del que es permet i que no. El Reus va sortir bé, el Benfica va sortir molt bé, i el Reus es va trobar amb aquest golaç de... És que va a la creueta, eh? Va a la creueta, pega... Segur que es va sentir el pal en directe d'un Martí Casas que, bueno... Teníem ganes que fes un gol així. Aquí veiem una acció on la pilota està a punt d'entrar, també potser en algun punt... En aquesta acció, un punt de sort, i aquí veiem un penal que Gonzalo Pinto provoca David Gelmà. Veiem com el portuguès també aprofita per agafar l'estic de David Gelmà, però és un penal clar que Càndid Ballart atura Carlos Nicolia. Sí, crec que el David no es perfila bé a l'hora de defensar-lo, el que passa després Gonzalo Pinto tanca el braç, cosa que tampoc no s'ha de fer. És a dir, aquí si hagués pitat falta en contra, tampoc crec jo que hagués passat res. Al tram final de la primera part, el Reus va tenir algunes opcions clares, com per exemple la que veiem de David Gelmà, aquesta bola al segon pal de Maxi Oruste a Martí Casas, i sobretot aquesta... que si Marc Julià l'arriba a enganxar bé, te'n vas al descans amb un 0-2 en el marcador i la cosa canvia. Aquesta no et diré que em vaig aixecar del sofà perquè jo estava entrenant, però quan vaig veure el partit després sí que vaig cantar el gol, sincerament. Dic, ostres, com pot ser? Dic, no l'ha fet. Aquí també em va tenir un parell que crec que aquí el Martí es passa una miqueta de frenada, però clar, al nivell d'intensitat del partit costa molt tenir el cap fred. Insisteixo, el Reus als últims minuts crec que em va tenir alguna per posar-se 0-2 i marxar amb el 0-2 al descans doncs hagués sigut una... Un cop també molt dur pel Benfica, un Benfica que a la segona part, a l'inici, tot li va anar molt i molt bé. El Benfica va continuar insistint, buscant la porteria de Càndid Ballart, i en aquesta acció Pablo Álvarez sorprèn amb una fuetada potent i situa l'1-1 en el marcador, quan faltaven 22-40 pel final del partit, i 4 minuts més tard, en un contraatac de Lisboeta, Lucas Ordóñez també s'inventa una fuetada des de fora de l'àrea, que sorprèn a Càndid Ballart amb un 3-2, un xut molt potent, i 40 segons més tard, Roberto Di Benedetto que penja una bola al segon pal perquè Gonzalo Pinto faci el 3-1. La llàstima és el que dèiem, que aquests 5 minuts
el Benfica destrueix tot el que havia fet el Reus durant la primera part. Sí, és un partit que això podia passar per un costat o per l'altre, amb la desgràcia que va passar a favor del conjunt lisboeta. Aquí el Ferran sí que fa el gol, i quan te fiques dins del partit et dura que et va durar l'alegria, Joel. Un minut i mig, ni això, perquè en el pitjor moment del Reus, aquest gol del Ferran Giménez torna a col·locar els de Jordi García en el partit. Ja et mires l'enfrontament d'una altra manera. Vull dir, el gol és un gran gol del Ferran. El que passa és que un minut més tard, Carlos Nicolí acaba cap a la tanca, i aquí el 2-1 se'n va tant de Diego Rojas com de Ferran Giménez, i des de darrere la porteria que fa aquest 4-2, i aquí el partit pràcticament s'acaba. Aquí sap greu, perquè aquí els jugadors crec que van tous. Si fas un 2-1 a la valla, el jugador no pot marxar. I marxa, i un jugador com Carlos Nicolí, amb una classe espectacular, doncs li fa que t'ha deixat el primer pal al Ditu, que també va per l'escaire, eh? Sí, sí, no, evidentment, que aquí també l'ha de col·locar. Abans ho he mirat per curiositat, i Nicolí, que té 37 anys, si sumem Diego Rojas i Ferran Giménez, no es portarien massa anys, eh?, entre ells. I llavors ja, quan faltaven, 2:40 pel final, Sergi Aragonès que veu una blava que deixa els de Jordi García amb inferioritat durant 2 minuts. Si bé és cert que la directa de Carlos Nicolí surt per damunt de la porteria de Càndid Ballart, es complica la possibilitat de remuntada. De fet, Lucas Ordóñez va tenir l'opció de fer el cinquè amb aquesta jugada individual, però és veritat que Martí Casas, amb una molt bona acció individual, provoca un penal quan falta un minut, però Arnau Canal no pot aprofitar, i ara sí, amb el Reus amb inferioritat, amb un 4-2 faltant un minut, ja el partit estava dat i beneït. Sí, realment, quan un equip com el Benfica se te'n va a 2 gols faltant 10 minuts, jugant a casa, al pavelló no hi havia molta gent, perquè el pavelló de Benfica és molt gran i sempre sembla que estigui així buit. Costa molt aixecar un partit, la llàstima és això, i la sensació que a mi em quedo, i que tampoc és una mala sensació a nivell de competició, que els vas tenir, que realment els vas tenir. Si a l'acabar, al final de la primera part, haguessis fet alguna de les 3, per mi, ocasions molt clares que tens, sobretot la del Marc Julià, que no sé si li pega mossegada o també la busca allà, que també podria ser, perquè tampoc estava mal finalitzat, una passada al segon pal, el Marc rematava de pala. Les vas tenir, després sí que és veritat que en vas tenir 2 més, que potser crec que no vas tenir la fredor de fer l'assistència al segon pal, de frenar-te, fixar una miqueta més al porter, però bueno, jo em quedo amb la imatge que vas competir a Benfica, i ve el Barça, que tots en tenim ganes d'aquest partit. Sí, sí, després en parlarem d'aquest clàssic de diumenge a l'Hockey Lliga. Clar, en una situació com la que hem vist, en què el Benfica en 5 minuts t'arriba 3-4 vegades i et fa 3 gols, això com s'atura? La teoria jo crec que és molt senzilla. La teoria és, quan tu tinguis bola, que et duri una miqueta, ni que no vagis a porteria, si t'han de pitar un passiu que te'l pitin, i així refredes una miqueta el partit. Jordi García, els primers anys com a entrenador del Reus, feia zones, feia moltes defenses amb rombe, que enguany no l'està utilitzant, no ho deu creure oportú, no passa res. Però, clar, no és fàcil, és Benfica, pista de parquet, jugadors top mundials, és un molt bon equip, clar, dir, hem d'aguantar la bola i tenir-la una miqueta més. Clar, no és tan senzill, la teoria jo crec que se la sap tothom. La pràctica costa una mica, aquesta Benfica tampoc ho fan malament, no ens enganyem. Exacte. 3 partits de Champions del Reus, 3 derrotes, per tant, mentre la matemàtica encara ens digui que el Reus pot tenir opcions de quarts de final, encara en tindrà, però és veritat que si ho féssim en un percentatge seria bastant baixa. Sí, no ens enganyem. Quan vam veure el grup, jo crec que les matemàtiques et deien que havies de guanyar els 3 partits a casa, cosa que ja no has fet, i després anar a guanyar una de les 3 pistes supercomplicades, com és la de Sporting, la Benfica o la de Calafell. Molt difícil. Clar, has anat a Calafell i has perdut. Un desplaçament curt. Jo crec que tothom comptava amb la victòria a Calafell, com a una d'aquestes 3 victòries, i després buscar, o amb Sporting o amb Benfica, jo hagués dit Benfica, un marcador una miqueta més curt, com si fos una eliminatòria, de guanyar-los. No ho has fet. A partir d'aquí crec que toca apel·lar a l'èpica, guanyar els 3 partits, primer pensant pel primer, perquè és Benfica d'aquí 2 setmanes al Palau d'Esports. Palau d'Esports, que estigui a rebentar, i hem de guanyar el Benfica sí o sí. I després, doncs, continuar amb la dinàmica. Primer l'1, després el 2, l'1 és guanyar Benfica, doncs toca guanyar el Benfica a casa. No hi ha més. Anem a veure imatges de l'altre partit d'aquest grup, el partit entre l'Sporting i el Calafell. 2-2
el conjunt d'Alejandro Domínguez, que s'avançava en el marcador amb aquest golaç de Nolito Romero. Després, ja a la segona part, els portuguesos que ampliarien les distàncies... No, perdó, encara a la primera part hi hauria el 2-0 a d'Alessandro Verona, i quan semblava que al descans l'Sporting havia de marxar amb el 2-0, a pocs segons de la mitja part, Gepi Selva, que fa el 2-1, i a la segona part, Joan Pasqual, que fa el 2-2, en el que va ser un partit molt maco, també. Partit molt maco, el Calafell, que va presentar-se amb una defensa super, super, super tancada, molt dura, sense cometre errors, molt solidaris per enxuts, molt solidaris fan els canvis, un equip amb majúscules a nivell defensiu. El Reus va anar a Benfica a plantar cara, a jugar de tu a tu al Benfica, que per mi crec que és el que ha de fer. El Calafell va afrontar el partit d'una manera diferent, Ferran López li agrada molt, sobretot fora de casa, afrontar els partits així. Li va bé, no ens enganyem tampoc. Els últims minuts, l'equip hi era, l'equip estava dins del partit, i, bueno, moneda a l'aire, perquè aquests partits no ens oblidem. Hi ha una part de sort que l'has de tenir sempre a favor si vols rascar alguna cosa, doncs el Calafell aquest puntet de sort el va tenir. Escolta, ens n'alegrem molt. No deixa de ser un equip català, un equip d'aquí, i l'empat, no ens enganyem. També va bé el Reus. Sí, sí, exacte. Anem a veure la classificació d'aquest grup B de la Champions. Benfica, que és líder amb 6 punts, 2 partits jugats, 2 guanyats. Sporting, segon, amb 4. 2 partits jugats, un de guanyat i un d'empatat. Calafell, tercer, amb 4 punts, una victòria, un empat i una derrota. I el Reus, que tanca aquesta classificació encara sense puntuar. Recordem que Benfica i Sporting tenen un partit entre ells pendent, que es jugarà dimecres vinent. I també pels interessos del Reus, potser també el més interessant seria un empat. Que empatin, no? Que empatin. Que vagin empatant tots els, sí, que juguin, sí, els que no juguin contra el Reus. Aquesta és la situació classificatòria. Queden 3 partits d'aquesta fase de grups de la Champions i el Reus ha de guanyar els 3, tant sí com no, i esperar resultats que acompanyin per intentar ser els quarts de final de la màxima competició continental. Això pel que fa al grup B de la Champions. Fem una petita pausa per la publicitat i de seguida tornem al Cercle Central per parlar dels altres resultats de la jornada. Fins ara. Comencem el repàs d'aquesta fase de grups de la Champions, de la tercera jornada, al grup A. Victòria del Barça contra el Barcelos per 3-1. Gols d'Ignacio Labar, Pau Bargalló i Joao Rodríguez, mentre que pel Barcelos, gol de Miguel Rocha. El duel entre els dos invictes del grup, que se'l va quedar el Barça, jugant al Pau Blaugrana, un Barça que setmana rere setmana es consolida com a candidat clar a aixecar la Copa d'Europa. Un Barça molt més pràctic que no pas espectacular, que és el que s'ha de fer amb aquests partits. Són partits de petits detalls, partits que s'acaben decantant per una errada, per un encert, per aprofitar una errada del rival, per la bola parada. Doncs el Barça té la lliçó presa d'altres anys on sí que ha comès aquest tipus d'errors. I, bueno, s'han portat aquests 3 punts contra el que se suposa que és el seu gran rival del grup. En l'altre partit del grup, Forte i Liceo, no en tenim imatges. El Forte va guanyar per 4-2 el duel entre els dos equips que encara no havien puntuat en aquest grup. Gols de Keco Compaño, que va fer un doblet, Joan Galvez i Francesco Rossi, pel Liceo d'Ava Torres i Fran Tomba. Un Liceo que també ha perdut els 3 partits que ha jugat fins ara. Liceo també té una papeleta complicada, també tenia desplaçaments molt, molt difícils. I, bueno, doncs jo crec que com el Reus ha d'afrontar primer l'1, després el 2, primer el proper partit amb el Forte a casa i, escolta, a veure si els altres empaten, perquè ja no depèn d'ell mateix, i si s'acaba posant, doncs, gràcies a Maria Pita, com diuen allí. El pròxim partit serà Barcelos-Barça i Liceo contra Forte. Això al grup A. Anem a veure el grup C de la competició. Lleida-Porto, victòria del Porto per 1-2. Gols d'Elder Núñez i de Rafa Costa pel Porto i de Sergi Folguera pel Lleida. Partit molt seriós dels d'Edu Amat, un Lleida que va plantar cara a l'actual campió d'Europa i que realment, fins al final del partit, ha tingut les seves opcions per rascar un punt contra el conjunt portuguès. Sí, un Lleida que rebia el Porto com si fos festa major pràcticament al pavelló, rebre el Porto a casa. Ja s'havien enfrontat a la Supercopa d'Europa. Bueno, un Porto, una constel·lació d'estrelles, que no està passant el seu millor moment a nivell col·lectiu. Ricardo Ares, diguem que està tenint algun problema a nivell setmanal, i, bueno, un Lleida que també competeix, que té un ADN que això li permet fer-ho. Lluiten moltíssim, sobretot a casa, se senten molt forts, molt durs. Ells
tenen un plus d'il·lusió que altres equips grans potser no tenen, altres equips grans tenen l'obligació, i d'aquesta manera fins al final va estar allà, i gràcies a l'empenta del seu públic va estar allà fins als últims minuts, però no va poder rascar res. I en l'altre partit del grup, el Trissino, que va guanyar per 4-2 el Tomar, gols de Jordi Méndez, que va fer un doblet, Julio Coco i Andrea Malagoli, mentre que pel Tomar van marcar Àlex Marquès i Gonzalo Neto. A partit que es va decidir en els últims minuts, el Trissino fa el 3-1 quan falten 6 minuts pel final, i els italians, que una temporada més són clars candidats a jugar als quarts de final de la màxima competició continental. Trissino, Joel, el teu Trissino, que dèiem l'any passat. A tu t'agrada molt, simpatitzes molt amb aquest equip. Doncs va guanyar 3-1 al Tomar, un Tomar que guanya molt a casa i que baixa una miqueta pistonada fora de casa. Trissino, una pista molt complicada, un equip que juga un hoquei molt alegre, amb finalitzacions molt xules. Tenen Malagoli, un grandíssim jugador, Jordi Méndez, el jugador amb passat, amb família de Montblanc. Doncs, és un equip que la veritat és que dona gust veure'l i té pinta que s'hi ficarà. Pròxims partits seran Porto contra Lleida i Tomar contra Trissino. I anem ja a l'últim grup d'aquesta competició, el grup D. Comencem amb les imatges del Lodi Oliveirense. Victòria de l'Oliveirense per 2-3. Gols d'Alessandro Faccin i d'Andrea Fantozzi pel Lodi. Bruno Di Benedetto, Facu Navarro i Xavi Cardoso per l'Oliveirense en un nou partit ajustat, on l'Oliveirense no fa l'1-3 fins que queden 3 minuts. De fet, el Lodi es situa a un gol del conjunt portuguès quan falten 10 segons pel final, però ja era massa tard i, per tant, els 3 punts que van viatjar cap a Portugal. Sí, un Oliveirense molt pràctic, dirigit per un xaval jovenet, un tal Marc Torra, que no se li acaben mai les piles, amb gols, amb assistències, portant molt bé l'equip, un Marc que s'ho està passant molt bé a Oliveirense, ja és tota una eminència allà. Doncs un Oliveirense que també se li està posant molt de cara al grup i un Lodi que a nivell de la Lliga Italiana no li estan anant tan bé les coses aquesta temporada. I l'altre partit del grup, Valongo contra Sant Omer, victòria per 4-1 del Valongo. Un resultat enganyós. Primer, perquè qui s'avança en el marcador és el Sant Omer amb aquest gol de Roc Llisa. I després, perquè el Valongo empata, però no fa el 2-1 fins que falten 5 minuts pel final. Pel Valongo van marcar Carlos Ramos, un doblet, Joao Almeida i Francisco Silva. El Sant Omer, que continua plantant cara en aquest grup. Sant Omer sempre planta cara, ja recordem l'any passat, ja va fer-ho. És un equip amb molt bons patinadors, els seus porters, que juguen amb dos porters normalment, no a la vegada, sinó que van alternant a la porteria. Sort del matís. Els dos paren molt. Doncs és un equip molt incòmode, que no baixen mai els braços, que sempre donen la cara, que a casa seva són fortíssims, i a fora de casa cada any estan competint més. Recordem, la Lliga Francesa, que jo sempre dic que els tres equips de dalt podrien estar perfectament, potser no competint per la Lliga, però plantant cara als equips d'Hockey Lliga, a nivell d'Hockey Lliga Plata, a la part de dalt. La resta de la Lliga potser és una miqueta més fluixa. I un Sant Omer que tots els anys va tenir el cap, tots els anys va donar alguna sorpresa, i no li perd mai la cara als partits, com hem dit abans. Pròxim partit, Oliveirense contra Lodi i Sant Omer contra Valongo. Ja hem vist totes les imatges d'aquesta jornada, de la tercera jornada de la fase de grups de la Champions. Anem a veure com estan les classificacions. Comencem pel grup A, on el Barça continua sent el líder invicte, amb 9 punts, 3 partits, 3 victòries. El Barcelos, que és el segon, amb 6 punts, seguit del Forte amb 3 i el Liceo, que és l'últim, i que encara no ha sumat punts. El Barça, que ho té tot de cara ja per poder certificar el seu bitllet pels quarts de final en la pròxima jornada, ho podria arribar a fer fins i tot. Anem a veure el següent grup, el grup C de la competició, on el Porto i el Trissino empaten a 6 punts, 2 victòries i una derrota cadascun. Evidentment, el més 51 de gols a favor del Trissino és un error. Com t'agrada escombrar cap a casa amb el Trissino, Joel? Això no ho fa jo, però és les classificacions que dona la Wall Street, evidentment, amb aquesta petita errada. El Tomar, que és tercer amb 3 punts, i últim el Lleida amb 1 punt. I anem ja a l'últim grup, el grup D, on l'Oliveirense també ha sumat els 3 partits, els ha convertit en 3 victòries, 9 punts, ja té avantatge de 5 punts amb el Valongo, per tant, també ho té tot de cara per jugar als quarts de final. Sant Omer, tercer amb 3 punts, i Lodi, últim, amb 1 punt. Aquestes són les classificacions actuals, quan ja hem passat l'Equador, d'aquesta fase de grups de la Champions, i com bé deia el Ricard Notario abans,
Hem de canviar el xip perquè diumenge hi ha Hoquei Lliga i no hi ha un partit qualsevol, sinó que tens un clàssic contra el Barça al Palau d'Esports. El Reus que necessita sumar una victòria a l'Hoquei Lliga, ja fa 3 partits que no guanya. L'últim triomf va ser a la pista del Liceo a principis de desembre. Reus-Barça sempre és un partidàs, més quan es juga al Palau d'Esports, amb el factor pista a favor pel Reus, amb el públic, amb la Bombonera plena a petar. Amb els partits de dilluns vam parlar d'un partit. Avui n'hem de parlar d'un altre, havent hi hagut Champions pel mig. És el partit que espera no només el Reus, sinó la ciutat de Reus, i m'atreveixo a parlar que tota la zona del voltant del Baix Camp. Tota l'afició es desplaça per veure el partit. Suposo que la venda d'entrades no en deuen quedar gaires. Bueno, és el partit, jo crec que necessita ara mateix el Reus a casa, fer-se fort a casa, la gent estarà empenyent fins al final, segur, la gent voldrà sumar. I, escolta, jo crec que el Reus, aquests jugadors i el cos tècnic es mereixen una victòria, i el Raül l'homenatge amb una victòria contra el Barça, també. Evidentment, el Raül que serà homenatjat pels seus dos exequips, pel de tota la vida, el Reus, i per un dels conjunts per on va militar el Barça. El Reus amb un viatge a Portugal, el Barça jugant a casa, imagino que això, poc o molt, també acabarà passant factura, perquè si el Reus ha viatjat en divendres, la preparació és inferior a la del Barça per diumenge. Podràs fer un entrenament, ni de qualitat, m'atreveixo a dir. El que passa és que són jugadors que són professionals, estan preparats per aquest tipus de calendari. Clar, jo crec que el factor físic pesa, però també pesa el factor Palau. I això crec que s'ha de notar, han de notar l'alè des de l'escalfament, des del bar, ho han de notar absolutament tot. El pavelló ha de retronar com a les grans ocasions, i escolta, digui Reus, i s'ha de notar diumenge. Sí, perquè el Reus-Barça sempre és un partit gran, és el gran clàssic de l'hoquei. A més, és un partit especial per l'homenatge a Raül Marín i també perquè és un partit solidari. El Reus Deportiu, la Fundació Vara i Canal Reus et necessitem a la Bombonera. El 14 de gener serà més que un partit. Porta un peluix nou perquè els nens i nenes de la Fundació Vara juguin tot l'any i suma't a l'homenatge del Reus Deportiu al seu killer, il capo canyoneri Raül Marín. Vine al Palau, anima el Reus i siga solidari per la Fundació Vara. Per tant, tothom diumenge a les 5 de la tarda al Palau d'Esports per animar el Reus, per tirar un peluix nou a la mitja part i per homenatjar com es mereix a una llegenda del Reus com és Raül Marín. Ricard, moltíssimes gràcies. Entenc que ens veiem diumenge pel Palau. Diumenge al Palau, no, és el partit que no es pot faltar, sí. Gràcies, Ricard. Nosaltres, els del Cercle Central, tornarem dilluns a partir de 8:45 del vespre per veure les millors imatges d'aquest Reus-Barça i de totes les cròniques del cap de setmana. Que vagi bé.